Bon dia. Em dic Albert i tinc 43 anys. Sempre he pensat que casar-se era una xorrada. Potser perquè en tots aquests anys mai ningú m'ho ha demanat. Ni jo tampoc ho he demanat mai a ningú. Fa vora un mes a la Núria. Va, i no li passa res més pel cap que dir-me: i per què no ens casem? Just hauria coincidit amb la setmana que el metge ens va constatar que la malaltia de la Núria ja havia arribat al grau més alt. I per dins meu, des de que em va dir de casar-nos, tinc por que no marxi i no hagi pogut complaure-li aquesta il·lusió. Perquè tot va tan ràpid i tan lent alhora. Em fa una mica de mandra haver de preparar res, però ho faré. Li diré d'organitzar un dinar en família i casar-nos aquest mateix cap de setmana. Em caso, Imma. Em caso. Què dius, ara? Em caso. Mare meva, mare meva. M'ha entrat calor i tot. Doncs mira, molt ben fet. Saps què et dic? Molt ben fet. Sí? Sí, doncs sí. No ho sé. La veritat que no sé si faig bé, però... Per què no? No ho sé. Que no t'ho demanat ella. Doncs ja està, la faràs contenta. Això sí. Vaja. Bueno, t'hauràs de mudar, no? No te passis, que ja te veig a venir tu. Ben mudadet. No te passis. I ella també, no? Bueno, ella que es posi el que vulgui, no ho sé. Bueno, que es posi el meu vestit de núvia. Imma, ostres. Eh? No te passis. Ostres, és una núvia, és un casament. Bueno, sí, però que es posi ella el que vulgui, no el teu. No ho sé. Doncs el vel. El vel sí. Ok. I una festa. Mira, això és l'únic que me fa ganes per casar-me, saps? De fer una festa, que ens trobem tots i fem un dinar tots junts i ja està. És l'únic. I tant. S'ha de celebrar això. Mare meva, mare meva. Mare meva. Bueno, molt ben fet. Estic molt contenta. I fas molt, molt, molt ben fet. Bueno, el cachondeo, Va, que al final et casaràs. Vinga. Que entri la núvia. Nananita, molt bé. Ai, petita, no, nanita. Na-ra-na-na. Ens hem trobat aquí per unir la Núria i el seu fill Albert.
¿Algú té alguna cosa en contra? ¿Así? Yo no soy de bebés. ¿No sabes? Ara que ha arribat el meu pare ja hi som tots. Un bon moment per aturar aquesta comèdia i començar la festa. No sé si demà recordarem exactament què ha passat, però segur que sentirem que ens ho vam passar bé. Perquè, com bé deien al teatre, la vida es una ilusión y los sueños, sueños son. El Nubi? S'han perdut total. S'ha perdut el Nubi. S'ha escapat el Nubi. Se n'ha anat, ara. Se n'ha anat? I qui ha anat a buscar? Pues segur que està supercontenta. Bueno, Sí, home, sí. Però has de posar guapo, eh? mare meva, mare meva, mare meva. Que et casaràs al final. Tia. Mare meva. Estàs dintre de la meva mama? Bueno. Ets una filla. I tu? I per què no ens posem? Com aquestes. Molt bé, anem amb mai.